La tercera de les bones pràctiques és el sistema d'avaluació d'activitats en el sector associatiu a càrrec d'Eva Rodríguez, que és coordinadora de dinamització del CNL a l'Hospitalet de Llobregat, i de Jordi Ballart, que és tècnic del mateix centre. Com vulgueu. Hola, bon dia. Bé, us explico una miqueta. El Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet duem a terme des de sempre, gairebé, un treball intensiu amb les entitats de la ciutat en el sector associatiu. I aleshores això, aquesta activitat que fèiem durant molts anys, va arribar un moment que teníem la necessitat de veure exactament com valoràvem totes aquelles activitats que hi fèiem i quin valor podia tenir més enllà d'anar-les comptant com fèiem sempre amb les memòries, d'anar comptant, doncs fem 20-30 activitats en el sector associatiu i quina repercussió tenia això. Aleshores, l'any 2007 és quan ens vam plantejar aquesta qüestió i amb el Jordi vam estar treballant com podíem fer-ho. El problema que tenim inicial és que nosaltres les activitats que fem, més que problema, us explico primer el programa, són activitats molt diverses. Nosaltres li donem un nom, que és el Millorem l'ús del català. Aleshores, aquestes activitats van adreçades bàsicament a les associacions de mares i pares, però també a les entitats juvenils. I aquestes activitats van des d'un curs de català inicial fins a proves de nivell, fins a lliurament de material, passant per voluntariat per la llengua, sessions de sensibilització, etc. Llavors, clar, aquesta diversitat ens demanava una miqueta parar-nos-hi per veure realment quin efecte tenien, no? Llavors, el que sí que he de dir també és que és un sistema molt subjectiu, ja ho plantejo d'entrada. És a dir, nosaltres hem consensuat, el Jordi i jo, i amb la direcció del centre, amb l'Alba, que és aquí a la sala, la directora, hem consensuat aquest sistema que pot ser exportable a altres centres, jo crec que amb la part fonamental, amb la part bàsica, però no tot, perquè nosaltres ho fem d'una manera determinada i anem incloent cada activitat nova que cada any fem, o ara veureu aquí les activitats que ara ja no duem a terme, però el 2007 sí que les fèiem, i que clar, això ens demana un replantejament, tornar-ho a valorar, i el criteri evidentment és nosaltres dos o tres amb l'Alba, és el que acabem de determinar una miqueta. Aleshores, el sistema que nosaltres l'hem basat en tres punts bàsics, que és els indicadors, tres indicadors bàsics, que és l'efecte que tenen les nostres actuacions en aquests col·lectius, la durada i els destinataris. Aleshores, nosaltres volíem que l'efecte, és a dir, l'efecte que després us ho explicarem, el Jordi ho explicarà, tingués un pes molt important, perquè creiem que, és a dir, que això era com cohesionem la societat, és a dir, quin efecte tenen aquestes actuacions en els destinataris, com els cohesionem, etcètera, el valor que tenen, i per tant per això els hem donat un valor tan alt, un valor d'un 70%. Després tenim la durada i els destinataris. A veure, la durada, en aquest cas nosaltres el que incloem no és només la durada estricta de l'activitat en si, és d'un curs de català inicial, doncs són 20 hores i a més també hi hem afegit la dedicació del tècnic, de la persona que du a terme l'activitat aquella en concret. I després els destinataris, en aquest cas nosaltres el que volíem, hem donat un valor baix, però no perquè no siguin importants, sinó que de fet són molt importants, sense ells no ho podríem fer, evidentment, sinó perquè aquí només incloem la tipologia de destinataris. D'acord? I el que és el rol que aquestes persones tenen en el moment de dur a terme l'actuació o el nombre, el valorem en l'efecte. Això ja ho veureu després. Per tant, ja... Després, us explico ara en detall cadascun dels punts. La durada, doncs és això que es deia, és la durada de l'activitat més la dedicació del tècnic. Aleshores, aquí teniu una llista de totes les activitats que duem a terme, això que us deia, des de català inicial fins a un DVD fòrum, fins a unes sessions d'ús lingüístic, etc. Llavors, el que hem fet, les vam anar quantificant la durada estricta de l'activitat, és a dir, en català inicial 20 hores, un grup de conversa en té... tenia 4 hores, però llavors això, el que és molt important, hi havia activitats que tenien un valor únic, és a dir, la durada
tantes hores i prou. En canvi, hi havia activitats que podien ser un interval. Llavors, el que vam fer és determinar quin tenia l'interval, que en aquest cas són els grups de conversa, els DVDs fòrum i les proves de col·locació, vam dir. Depenia una miqueta de la gent com hi feia. Llavors, el que vam fer això, tenim l'altra graella, que veieu la dedicació del tècnic, també vam fer el mateix, la valoració de les hores de dedicació del tècnic en cada activitat, i també tenien un interval, hi ha activitats que tenen més onada o menys, o s'hi ha de dedicar més temps o s'hi ha de dedicar menys. Llavors, el que vam aplicar aquí és, per poder fer el valor, és a dir, vam determinar un valor de 0 a 10, que ja heu vist en la diapositiva anterior, li vam aplicar el pes que tenia específic aquest valor en el còmput total que heu vist en la graella inicial, que era el 20%. D'acord? Llavors tenim aquests resultats. I al final tenim una puntuació final que és aquesta... No sé si ho veieu gaire, és complicat d'entrar-hi, però bé, una miqueta... Hi ha molts números a la pantalla... Però després nosaltres el que hem fet amb tot això és fer un Excel, tenim un Excel preparat amb totes les fórmules que hi ha aquí al darrere per poder valorar cadascuna de les activitats. El que també us he de dir és que, clar, això demana tenir-ho tot molt registrat. Quantes coses fas, quantes hores hi dediques, quant de temps, etc. Això és el Jordi, és un especialista a fer això, per tant no tenim cap problema. Després, els destinataris. Com us deia abans, els destinataris, nosaltres tenim l'escala que és de 0 a 10, nosaltres vam considerar que no podíem tenir cap destinatari a la franja baixa 0, perquè això no era pertinent, i que consideràvem que els membres de les AMPA i els tècnics en aquest cas volem dir, és a dir, persones que són... A veure, com us deia, persones de l'Ajuntament, que es fan, diguem-ne, com de col·laboradors, com de normalitzadors, diguem-ne, també. És a dir, que nosaltres els podem fer una sessió de sensibilització i ells també actuen, també fan la funció normalitzadora que podem fer nosaltres. Aleshores, aquestes persones els vam adjudicar el valor màxim, el 10. De fet, el Consorci treballem amb adults, per això li vam posar també un 10. I després vam baixar, com que també treballem amb les entitats juvenils, els joves. Les activitats destinades a joves tenen un valor de 7, perquè no és el nostre públic, diguem-ne, diana, però sí que tenim programa de treballar amb joventut i per tant ho vam posar. I després, en un valor de 5, vam pujar ja els nanos, perquè tenim activitats, per exemple, la cistella de jocs o els passatemps, etc., en què els destinataris són els nanos. També li vam posar un valor més baix perquè, de fet, ja hi ha altres programes a la ciutat, els plans educatius d'entorn i altres xarxes educatives d'ensenyament que ja reforcen tot el treball amb els nanos. Què més? Aquí veieu la graella, és el mateix, torna a ser el mateix que teníem abans pel que fa als destinataris. És a dir, hem catalogat cada activitat d'acord amb quin destinatari ho adrecem. Hi ha coses que adrecem als dos destinataris, per exemple, els castellers. Nosaltres al taller de castellers el que fèiem era una sessió amb la colla castellera de la ciutat, però la podem adreçar tant a nanos d'instituts que ens ho demanaven com a joves, com a adults, com a una altra entitat que ens ho demanava, un AMPA, el que sigui. Què més fèiem? El préstec de jocs exactament igual, no? I aquí en tenim una de 3, per exemple, que hi ha lliurament de cartells. A veure, això és un lliurament de cartells, és molt simbòlic, vull dir que això ja ho valorarà després el Jordi, que us ho explicarà amb els altres indicadors, però sí que valia la pena distingir si anaven adreçats als adults, als joves o als infants. El mateix tenim amb la puntuació, que aquí el que vam aplicar és el pes específic, és a dir, cadascun d'aquests valors hi ha aplicat el 0,1%, que és el valor específic que té en la graella inicial. I el Jordi us explicarà l'efecte. Molt bé, doncs parlarem ara de l'indicador de l'efecte. Aquí tenim... És l'indicador més complex aquest. Recordem que té un pes del 70% i aquí intervenen molts elements. Llavors l'efecte està format per aquests 5 factors que els hem atorgat un pes específic cadascun. En primer lloc tenim la creació d'entorns d'ús, després explicarem cada concepte d'aquests. Li hem atorgat un 0,3%,
perdó, un 0,3 de pes. Llavors tenim tres factors, com és l'adquisició de coneixements lingüístics, el mode de participació i el nombre de participants, la quantitat de participants en cada activitat, que tenen un pes del 0,2. I l'últim factor que forma l'indicador de l'efecte és el de socialització, amb un 0,1. Llavors, els conceptes, expliquen una mica cada concepte d'aquests. La creació d'entorns d'ús, aquí tenim, a veure, hem considerat activitats generadores d'entorns d'ús on l'aprenentatge de la llengua no sigui un objectiu fonamental, volem dir. En canvi, sí que considerem que és fonamental pels nostres objectius, doncs, que el català tingui una incidència social. I en aquest sentit, la creació d'entorns d'ús, doncs, d'aquests cinc factors és el que li hem donat una puntuació més alta. Després tenim l'adquisició de coneixements lingüístics. Aquí el que fem és valorar els coneixements lingüístics que s'adquireixen en cada activitat, i ho contem tot, habilitats, doncs, orals i escrites. Amb el mateix pes del 0,2 tindríem el mode de participació. Mode de participació, aquí entenem el que és el grau de participació dels destinataris, no? Si és una participació, doncs, més activa, si és un rol més passiu de simplement de rebre informació, etc. No? Tenim també el nombre de participants. Si us fixeu, d'aquests cinc... Se'm sent massa. Perdó. El nombre de participants dels cinc factors que tenim aquí, doncs, és, si us fixeu, és potser el factor quantitatiu, no? Els altres quatre factors avaluem dades més qualitatives, i aquí sí que és un factor més quantitatiu. Podríem dir que és el factor més objectiu, entre cometes també, perquè igualment hem hagut d'establir uns barems segons els quals valorem el nombre de participants a cada actuació, no? Hem hagut d'establir, doncs, a veure, tants participants en un curs, doncs, una puntuació del 0 al 10 li posem, no? Quin és el nombre mínim de participants a cada actuació perquè aquella actuació tingui un efecte mínim, no? I finalment, aquest factor que li hem dit socialització, és el nom que li hem posat, aquí avaluem una mica el que és el grau de socialització entre els participants. A veure, aquest no és un dels nostres objectius principals, tampoc, que la gent interactuï entre ells a les nostres actuacions, però no l'hem volgut deixar de banda, encara que sigui amb el pes més petit d'un 0,1, perquè aquesta interacció considerem que afavoreix la cohesió social, i aquest sí que també és un dels nostres objectius. Ara veurem la taula. Bé, no us espanteu, hi ha moltes xifres aquí. Cada columna d'aquestes, el ratolí, aquí. Aquí tenim, doncs, a cadascun d'aquests factors: adquisició de coneixements, creació d'entorns, cohesió social, participació activa, que és el mode de participació. Aquí tenim un total parcial, perquè aquestes dades, aquí, aquesta columna d'aquí, total parcial, a l'Excel surt molt bonic, amb un color diferent, aquí no es veu. I el nombre de participants, aquí sí que són dades més variables, no? Perquè depèn de la quantitat de participants, doncs, el nombre final, la quantitat final, anirà variant. Llavors, doncs, la P vol dir puntuació del 0 al 10, o de l'1 al 10, o d'altres activitats hem començat amb un mínim d'un 3 o d'un 5 sobre 10, perquè considerem que encara que hi hagi un mínim nombre de participants, allò, doncs, se li ha de donar una certa importància. I la B baixa ja és amb el pes específic, amb el pes de cada factor incorporat, no? Aquí, per exemple, el català, cursos de català inicial, per posar un exemple, li hem donat com a adquisició de coneixements un 10 sobre 10. La fletxa aquesta no... Aquí. Espera, posa un d'aquests. Okay. Doncs té un, com a puntuació, un 10 sobre 10, i aquest 2 és l'aplicació ja del pes del 0,2%. No? Llavors, doncs, a cada columna, doncs, tenim el que és la puntuació i el valor amb el pes específic.
d'adquisició de coneixements, doncs posaré uns exemples de cada una mica doncs de cada factor, no? Veieu que els cursos de català inicial, sessions d'acolliment lingüístic, etc. Doncs aquí, d'adquisició de coneixements, hem posat un 10 sobre 10, en canvi altres activitats com jocs de llengua, doncs hi tenim un 7 sobre 10, perquè hem considerat que aquí es treballa més el tema de lèxic, vocabulari, però no intervenen tant les estructures lingüístiques, no? Llavors, doncs a cada factor hem fet una mena d'escala mirant actuació per actuació quina importància tenia aquell factor determinat, no? Amb un 0, per exemple, tenim el lliurament de material de sensibilització lingüística, de lliurament de samarretes, etc., perquè aquí no hi ha cap adquisició de coneixements, no? Doncs bé, ho hem anat fent així. La creació d'entorns d'ús, veiem, per exemple, doncs, a veure, activitats com els castellers, la cistella de jocs, aquí sí que hi ha una creació d'entorns d'ús, és a dir, fem una activitat que no són cursos de gramàtica, no són cursos de llengua, però és una activitat que funciona en català, és una altra activitat que funciona en català i que està creant un entorn d'ús. Per tant, li hem posat un 10 sobre 10. Els cursos hem posat un 5 perquè encara que sigui, sí que crea un cert entorn d'ús, a part del component lingüístic i d'adquisició de coneixements que té, i d'altres com a proves de col·locació, doncs no hi ha cap creació d'entorns d'ús, no? El mateix amb la cohesió social, el factor de la cohesió social, doncs també, doncs hi ha activitats doncs que no, això ho tenia aquí apuntat, aquest és el factor de la socialització, doncs algunes activitats doncs que tenen una socialització en interacció entre els participants, que els hem donat un 10 com a 10, com per exemple els castellers, on la gent interactua molt, i d'altres on una prova de nivell, doncs per exemple no hi ha cap interactuació, no? La participació activa, la columna de la participació activa és a mode d'actuació dels participants. Tenim doncs també en els cursos, en DVD fòrums, per exemple, cinefòrums, que la gent participa de manera molt activa. Faig enrere. I després doncs altres activitats, per exemple, a les sortides, veiem les sortides un 3 sobre 10, doncs clar, aquí es tracta d'una participació molt passiva, que és recepció de, bé, dona una informació oral o escrita i tu el participar és simplement un receptor, no? I després doncs tenim això, el nombre de participants, no? Aquí amb els barems que us he explicat abans. Llavors, totes aquestes columnes, tots aquests factors, els hem donat un valor. Aquí aquest valor són ja els valors ponderats, eh? O sigui, els valors del 0 al 10, de l'escala de 0 a 10, els hem ponderat amb els pesos de cada factor i aquí ja ens venen calculats, no? El 7,1 del primer, això de la fletxa, bueno, és igual, ja ho veieu, no? 7,1, 8,5, amb els intervals de cada actuació, no? Llavors la puntuació final, perquè hem de fer una altra operació, és que la puntuació és la suma de totes les columnes amb la B baixa, eh? La suma de totes les columnes amb els valors ja ponderats. A més, aquesta suma, en aquí la columna de puntuació, l'hem multiplicat per un 0,7. Recordeu que l'efecte, o sigui, fins a la columna de valor tenim la suma total del pes de l'efecte i la puntuació és l'aplicació del 70% del pes que tenia l'efecte en la quantitat global de cada actuació. Ara veurem gràfics, això és més divertit. Us hem posat un gràfic aquí de les activitats que hem fet l'últim curs acadèmic. Aquí una mica és per mostrar-vos la diferència que hi ha entre els dos sistemes. El sistema de simplement comptar les actuacions, nombre d'actuacions, sense cap discriminació ni cap actuació de quina mena d'actuació es fa, i el sistema d'aquestes actuacions ponderades, no? Llavors tenim la línia blava, veieu que és una línia ascendent, hem comptat de les zones on fem menys activitats, Bellvitge, el Gornal en 4, a la zona on en fem més, Pubilla, Cases, Can Serra,
en aquest any concret, i veieu que és una línia regular ascendent. En canvi, la línia vermella, quan hem ponderat aquestes actuacions, veiem que aquí és una línia regular. Això què vol dir? Si ens fixem, per exemple, a Santa Eulàlia i Sant Feliu, dos territoris on he fet 6 actuacions, veiem que les actuacions de barri de Santa Eulàlia, encara que sigui el mateix nombre que les del centre Sant Feliu, tenen més importància, tenen un pes i tenen un efecte i una incidència més alta que les que hem fet al barri del centre Sant Feliu. No? Encara més clar si mirem el cas de la Florida, les Planes i Collblanc, la Torrassa. Aquí tenim a la Florida, amb 11 actuacions, un pes i una incidència més important que el barri de Collblanc, la Torrassa, on amb més actuacions, en canvi, el pes total d'aquestes actuacions i la incidència ha estat menor. Això també ho podem endreçar per barris, o sigui, ho podem ordenar per cursos, per anys, i també ho podem endreçar per barris. No? Aquí, dues mostres de dos territoris, un a Bellvitge-Orgonal, on fem menys actuacions, l'altre a Pubilla-Cases Cancerro, on en fem més. Això a vegades també ve determinat per la intervenció a plans d'acció territorial i d'altres marcs com plans educatius d'entorn que faciliten que en un territori actuem més que en un altre. No? Però aquí veiem també que és interessant aquí és veure si suméssim el total d'actuacions de la línia blava dels dos territoris i llavors sumem el total d'actuacions dels valors ponderats a les línies vermelles i fem una mitjana, veuríem que la mitjana d'actuacions del barri de Bellvitge-Gornal és més alt, o sigui, el pes i la importància per actuació és més alt a Bellvitge-Gornal que no pas a Pubilla-Cases Cancerra, no? O sigui, són dades amb les que podem jugar també. I finalment us hem portat una mostra d'un gràfic. Aquí mostrem diferents barris, diferents territoris i diferents anys, perquè es veu molt clarament aquesta diferència del sistema d'avaluació. No? El simple nombre d'actuacions, veiem també una línia més o menys ascendent, la línia blava, i aquí veiem aquestes muntanyetes, aquestes irregularitats, que ens mostren que això mostra que el mateix nombre d'actuacions o més alt per territori no sempre, no necessàriament vol dir que aquestes actuacions tinguin igual o més importància o igual o més impacte. No? I ja està, deixo la meva companya. Ara. Bé, les conclusions. 30 segons. Bé, amb això nosaltres el que ens ajuda, veiem una visualització del grau d'incidència de les actuacions, no només el número que tenim a la memòria, ens permet presentar-ho al Consell de Centre, de fet ho hem fet diferents anys i això dona una valoració molt diferent i tenir indicadors més fiables i més ajustats i alhora ens permet planificar d'any en any en quin barri, per exemple, actuarem, en quin no i quina activitat i potenciarem més per poder tenir un efecte molt més alt si és això el que ens interessa. Bé, i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Crec que és molt interessant, és una comunicació de tipus metodològic en aquest cas i no sé si genera preguntes. Em sap greu, però sí, en general. Hola. Teresa. Jo us volia preguntar, no sé si em faig el càrrec del que representa tot això que heu explicat, però intueixo que això us ajuda a seleccionar la tipologia de les activitats més efectives. I un cop ho sabeu, paga la pena continuar recollint les dades? És a dir, un cop heu detectat que un tipus d'activitat té més efectes que un altre tipus, justifica mantenir igualment la recollida d'aquestes dades? És que no sé si és que és jo que no em faig bé la idea o s'entén el que pregunto? Hi ha alguna altra pregunta? No. Tota aquesta banda d'aquí és bastant silenciosa. Jo no sé... Ho enteneu tot de seguida, molt bé. Doncs mentrestant, si voleu contestar. Bé, jo crec que sí, no sé, suposo que el Jordi dirà el mateix, no? Vaja. Sí. A veure, sí que és feina, però bé, a veure, vull dir,
És a dir, un cop t'has fet tu la graella i t'has fet tota la planificació, és igual, hi ha posat un número més o un número menys, diguem-ne, no? Des d'aquest punt de vista. Jo crec que sí que ens permet, si hem fet la gradació, està molt bé, però llavors, esclar, anem a actuar, potenciem. Això no vol dir que sempre ens en sortim. És a dir, nosaltres intentarem sempre fer, per exemple, un curs de català inicial que no pas fer proves de col·locació, que així, a grosso modo, és el que menys, diguem-ne, efecte tindrà. Però això no sempre serà possible, no? I llavors, per exemple, com que tenim plans educatius, això és el que us deia el Jordi, actuem a vegades més en plans educatius perquè hi ha tota la xarxa, hi ha més suport i podem treballar més. És a dir, que no només hi ha aquests efectes, hi ha l'efecte també de tota la resta d'agents socials que actuen al territori i que ens ajuden a dur a terme les activitats. Però clar, en barris com per exemple el Gornal, que no hi ha tanta activitat, diguem-ne, dels agents externs i educatius, doncs sí que ens interessa a nosaltres doncs posar-nos-hi a fer potser més activitats, diguem-ne, amb un efecte més important, no? No sé si t'he contestat. Jordi, vols afegir alguna cosa més? No, simplement això, també a veure, això també et dona un retrat, et dona una idea doncs més fidel a la realitat i més objectiva de les actuacions que dus a terme al territori que si no simplement comptant activitats, no? A vegades si tu pots quedar amb la impressió de dir mira, doncs en aquest barri, en aquest territori hem fet no sé quantes activitats, en aquest també n'hem fet tantes o més, però clar, llavors a l'hora de mirar l'efecte i la importància que això té, doncs sí que amb tots els elements subjectius i aleatoris que hi poden haver, això proporciona un quadre més acurat, més fiable i més objectiu, en certa manera, que no pas al comptar les activitats que pots donar el mateix nombre d'importància a un grup de conversa o a un curs, que no pas a lliurar doncs, un cartell de lèxic, no? Per exemple. I ni que sigui per això doncs, ja et va bé, perquè això també t'ajuda, clar, és un dels elements que tens en compte a l'hora de planificar. També, no? Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.